però no som capaços de prever. Bernat Bichet va començar el 1982 a ser un dels pioners en canviar l'estil arquitectònic de moltes indústries suïsses. Des de llavors ha participat en la construcció d'uns 600 edificis, en els quals el metall és un material molt important. Ell mateix, per exemple, va idear un sistema de xapa que es doblegava fàcilment per la construcció de fàbriques. A l'entrevista que va mantenir amb l'alcaldessa de Cardedeu, Bichet va voler destacar la importància que té fer un edifici sostenible. Va afirmar que la instal·lació de plaques solars a les edificacions noves no és suficient i que l'arquitectura no ha d'anar mai en contra de la natura. Però també en aquest moment explicava a la gent que el primer logro és ahorrar les matèries primes. Com ahorrar les matèries primes? Haciendo les cases més ligeres. Cuando una casa de 200 metros cuadrados pesa 200 toneladas y la misma casa prefabricada pesa 30 toneladas, estamos haciendo un ahorro de 170 toneladas de energía. La presència de l'arquitecte va despertar molt interès i una quarantena de persones es van acostar a una de les entrevistes més multitudinàries del cicle. Y creo que lo que más puede resolver...